L'espectacle TOX, la tradicional orquestra de Castelló, compta amb el patrocini de la Fundació d'Avalos Fletcher, també el patrocini de la Junta de Festes i la col·laboració del nostre Ajuntament, sent un dels punts de major interès dins d'este maig de tradicions que esmentava fa un moment. I ho és per la importància d'este gran espectacle i, sobretot, perquè servís per a posar en valor una part molt important de la nostra identitat, del nostre patrimoni cultural, com són les músiques que sonaran a l'escenari de la plaça major este diumenge. Des de l'Ajuntament estem segurs que aquest espectacle totalment gratuït i, i a l'aire lliure atraurà a centenars de castellonens perquè sabem de l'afició a la cultura, de l'afició a la música dels nostres veïns i veïnes